Els horaris condicionen el nostre dia a dia i l'escola no n'és una excepció. Professors, alumnes, pares i mares, sotmetem les nostres vides a una rigidesa horària que no ens permet respirar. Arribar tard i cansats a casa no ens permet desenvolupar altres activitats. Una jornada adaptada a les necessitats de cada centre pot ser la solució, la jornada flexible. Concentrar les hores del matí i deixar la franja de 2 a 2:45 per activitats extraescolars i menjador de forma optativa ofereix més possibilitats a famílies i alumnes. Els alumnes que presenten dificultats d'aprenentatge es veuen perjudicats per la mala organització del temps. El rendiment de la resta és millor pel matí. Criteris pedagògics, biològics, sociològics, culturals i econòmics avalen aquests canvis. Comencem per l'escola i canviem els horaris.